La unitat de suport a la recerca és una estructura territorial per fer recerca que és mixta entre l'Institut Català de la Salut i la Fundació per a la Recerca en Atenció Primària de l'Institut Català de la Salut, que és l'IDIAP Jordi Gol. Llavors són unitats territorials, com us deia, la nostra és la d'Atenció Primària de Barcelona Ciutat, en la que hi ha una persona administrativa, jo com a coordinador, i després hi ha investigadors que estan alliberats a temps parcial, alguns, i hi ha també personal de suport estadístic, que va a compte de l'IDIAP. El que pretenem nosaltres, o el que volem, o el nostre objectiu, és donar suport a la recerca a tots els professionals d'atenció primària de Barcelona, sigui el que sigui, allò que fan, és a dir, metges, infermeres, pediatres, odontòlegs, a tothom que treballi dins de l'estructura d'atenció primària de l'ICS, en Barcelona, clar. Per una altra banda, donar suport als grups de recerca acreditats que tenim, que ja són grups que tenen una estructura més consolidada i que fan una recerca d'alta qualitat, i finalment donar docència a tots aquests professionals per tal de que siguin una mica més autònoms o perdin la por a fer recerca. Nosaltres recerca de laboratori no fem, però això no significa que no fem recerca amb laboratoris. És a dir, el que tampoc vull que penseu és que la recerca que es fa en atenció primària és molt friendly i que només responen a preguntes socials. I no, nosaltres responem a qualsevol problema, qualsevol dubte que sorgeixi en una consulta. Si bé és veritat que la nostra recerca principal és epidemiològica, és a dir, nosaltres tractem persones i tractem poblacions, no? És a dir, el que vendria a ser la salut pública, no? És a dir, nosaltres fem molt de salut pública i fem molt també de percepcions de la gent, dels pacients, de, per exemple, una recerca que no fem molt, però que sí que la contemplem i que la fem, és la qualitativa, és a dir, quines barreres, per exemple, té la població per accedir a determinat tractament o per modificar un estil de vida. Fent molta recerca d'educació en la salut, de promoció de la salut, de prevenció de la malaltia, de models pronòstics, és a dir, què podem fer per predir que una població concreta desenvolupi una malaltia, per exemple. Bueno, la recerca és essencial, no només en primària, sinó a tot arreu. Una persona que no es fa preguntes, que no té curiositat, està morta, no? Jo penso que si alguna cosa està viva dins la nostra atenció sanitària és l'atenció primària. Cada dia sorgeixen milers de preguntes. No a totes es pot respondre. Algunes estan respondides i no es poden aplicar. Però penso que és una obligació nostra moral, com a científics que som, perquè els metges, les infermeres, són científics, no? Fem ciència aplicada. Com a científics que són, és fer-nos preguntes i mirar de respondre-les en el mètode i en la major rigorositat possible. Ara hem fet un estudi que a nosaltres ens agrada especialment, que és el de mirar si l'aïllament en els hotels o en els dispositius comunitaris habilitats per aïllar a persones que cuiden de persones vulnerables o que viuen en pisos multicompartits o tot això, pot reduir la transmissió de la infecció per Covid entre els seus familiars o convivents. Des de fa uns anys tenim una estructura fantàstica que ha facilitat molt vehiculitzar totes aquestes idees. Des de fa uns anys es va crear l'anomenat XB, de Senta't bé a l'ICS, no? que el va promoure el doctor Casajoana, i dins aquest programa general hi ha unes 2.100 hores d'alliberament per la recerca. Llavors això es tradueix més o menys en uns 20-22 projectes anuals, que d'aquests projectes sí que es beneficia els professionals del territori, no? Els professionals que es fan preguntes i moltíssima gent ja coneix aquesta estructura. Llavors sí que fan un escrit, els envien, s'avalua,
i es decideix el número d'hores que se'ls dona per alliberar-los per fer aquests estudis, per hi ha estudis molt xulos i molt interessants i molt útils. La infermera d'atenció primària sempre ha tingut una gran inquietud, no? Que és com el coneixement el podem aplicar al dia a dia a les nostres consultes per intentar que la població gaudeixi de les millors cures i de la millor salut en tots els seus vessants, tant emocional com física. Va sortir l'oportunitat quan a la Gerència Territorial de Barcelona, la unitat de suport a la recerca liderada per el cap Miguel Ángel Muñoz, van instaurar el que s'anomenen els projectes XB, que eren uns ajuts a les infermeres o als assistencials, tant metges, infermeres, psicòlegs, treballadors socials, que podíem aportar a fer un projecte si teníem una idea, una pregunta clínica, mitjançant un assessorament de la mateixa unitat de suport a la recerca, poder-la dur a terme. A partir de la primera edició dels projectes XB, la qual em van financiar un projecte que crec que es deia RegiAula, que era una aula d'educació grupal a persones que tenien hipertensió i colesterol, doncs va sorgir com una sèrie de col·laboracions cada vegada més fortes i amb uns lligams, i sempre acompanyat per l'assessorament de la unitat de suport a la recerca, i jo em vaig sentir molt còmode. I ara actualment, ja amb projectes d'un ampli més abast, com per exemple a nivell de tot el territori català, concretament estic amb un projecte que es diu Efectivitat d'una intervenció grupal a pacients que tenen depressió i comorbiditat física. Mira, és com una gradació, no? No ens serveix de res fer molt de treball si això no ho sap ningú. No ens serveix de poc si només ho saben uns pocs. Ens serveix d'alguna cosa si això ho sap molta gent. Però al final de la pel·lícula, si això no s'aplica, és una llàstima, perquè la societat no rep el retorn d'allò que ha fet. També és veritat que no tota la recerca és translacional. És a dir, hi ha preguntes que no s'han d'aplicar al dia a dia.